pues no hem tingut fortuna i no he trobat cap foca, cap lleó marí, cap res. Però bueno, s'està destapant, s'estan fent foradets per allà, ho veus? Així que espero que en unes hores ja has de sortir el sol. Però bueno, mireu quines vistes, és que la platja és molt bonica. Muy bonita. Mira. Allà al fons està Fiordland, és on comença els fiordos. I està nevant a les cotes altes. Bueno, cotes altes. A partir de 1000 metres ja neva. I aquí continua la platja. Es como una mica... Bueno, yo no he nadado, yo no he nadado. Eso lo dejo claro. Pero por lo que he visto las fotos y los vídeos, com Irlanda, ¿no? En plan, el césped aquí, els prats aquí i pum, mar. No, l'acantilado aquest petit. No sé. Qui hagi anat, pues potser dirà, oh, vos tens raó, ets un gilipolles. Jo què sé. Tronco. Pues res, xavals. En una estona ja em vaig de Orepuki. Amb el xaval aquell del final. Molt solitari, però bueno, així m'ha relaxat. Perquè, madre mia, quin estrès, Mare mia. Mira aquest lloc, que xulo, tio. És un poble abandonat, quasi. 1897. Outfitters, Adamson... Ah, són aquests que et fan... Impressionant. Ha sortit el sol, tio, avui ja pel matí. Mira que bé. I mira que bonic. Amb els prats per allà. Ja us dic, estem a Southland. Estem al lloc més al sud-oest. I en uns dies estarem al lloc més al sud. Ja ho veureu. És tan... No hi ha res, és que és brutal. I aquests llocs així. Ara a desmuntar la tenda i totes aquestes coses i esperar que el nostre company ens digui on anem. Ja està. Aquí estem, a Ashers, un lloc que no és ni un poble, simplement hi ha un cafè i pues separat perquè sí, per parar avui, punto. I ara vaig a rentar mis plats i omplir l'ampolla d'aigua. I res, continuar l'aventura per Southland, un lloc molt deshabitat i molt en plan, qui ets en l'Audrey? M'estic descobrint el càmping i és guai. Hi ha un shelter i un petit lloc per fer foc. Després ja dic alguna cosa, potser. Vale. Bueno. Pues ja he investigat una mica i confirmo. Aquest lloc és l'hòstia. Sí, és l'hòstia. És impressionant. He anat a la cuina i és que és nana, però mola molt la cuina. I mira això. Tú entras aquí con tu pareja, sientas aquí y mires. ¿Has visto? Es precioso, ¿no? Ara vaig a donar una volta per aquí. Aquest joc mola molt. I a veure què hi ha. Mireu el que diu aquí. Aquí vaig a passar per un pont i diu: si vas inseguro por el boardwalk, hold someone hands. O sigui, vas inseguro, pues coge a alguien de la mano. Ah, y si vas sol, ¿qué? Diu, or don't proceed. Pues voy a proceder. A ver. No, está seguro. Toma. No pasa res. Ahora, pum, me caigo. Wow.
Preciós. La veritat, crec que em passaré un altre dia aquí, Mira que encara no he dormit ni una nit, però... Ups, els pajaritos. Sí, hasta els ànecs em tenen por. Els ànecs tenen por a mi. Sí, imagineu la poca gent que ve aquí, sí, que els ànecs em tenen por. És brutal. Mira, ja aquesta bosseta que veieu aquí, aquesta planta, és d'una aranya invasora, o sigui, una aranya d'espècie invasora, que pica i fa molt pupa. És la pitjor aranya que pots trobar-te a Nova Zelanda. Crec que és d'Austràlia, por eso, ¿no? Qué casualidad. ¿Qué es això, tio? És que, què cojones? Vas per aquí i et trobes això. Deuen ser uns lavabos. Muy bien, muy bien. I bueno, abans he dit que he trobat la cuina, que estava super... A veure, la cuina, que era... No té ni fogons, no té res per cuinar. Simplement és un tejado. En plan... Sí que té aigua per netejar les coses, però que no té tejada i que no té fogons, ja m'enteneu. Que són els càmpings a Nova Zelanda barats, que et val $5, o sigui... Es que es precio de Marruecos, tío. $5 son 2,5 euros o 3 euros. Sí, està molt bé. Molt bé, molt bé. Potser sí, em passo una altra nit aquí perquè és molt tranquil aquest lloc i m'acosta mucho. Quantes amanites faloides que hi ha. Un punyado. Pues sí, xavals, aquí estic al càmping aquest que vaig arribar ahir i crec que em passaré aquí al dia, que ja no obert, ara mateix són les 11, pues ja no obert el cafè i aniré ja a estar una mica amb l'ordinador i potser edito el 13è vlog ja. Què passa, xavals? Pues sí que us vaig ensenyar els pájaros i les gallines negres. Però mireu els pájaros. Aquests d'aquí fan un soroll superguai, però són molt tímids. Costa moltíssim de veure. Bueno, cacatues a saco. Uns altres bastant més bonics. Uns que fan soroll com a lloro, que estan allà grisos. Això que heu sentit. Les cacadues i aquells. I ara us vaig ensenyar uns lloros preciosos. Aquí els tenim. Hola. No, sóc subnormal. Ui, un pato. Ui, estava ferit, o jo què sé. Aquí tenim els lloros. Mireu que bonics. Són lloros, Ups. Què passa? Ja està, ja és el dia de demà. Ja tinc aquí gairebé tot preparat. Allà l'anorac, així, sembla que estigui a punt de fer una foto, però no. I res, avui fa un bon dia. Diuen que potser caurà 4 gotetes per on estic jo, més tard potser, perquè ara no. I avui la missió és anar, estic molt a prop ja, podríem dir que ja ho estic, però oficialment
al lloc més al sud de la illa sud. Doncs sí, avui els meus collons que arribeu aquí. Arribeu caminant. Però no fins on estava, que on estava doncs, hi havia com 30 quilòmetres o 40 quilòmetres. No, vinc des de l'últim poble, que es diu Waikawa, i allà deixo les meves coses a un senyor que potser em deixa dutxar-me a casa seva. Estaria de puta mare, la veritat. I doncs volia venir aquí a acampar, però és que era impossible fer autostop fins aquí. I he dit, mira, vull anar aquí avui. Aniré aquí avui. Y se ha acabado, tío, y se ha acabado. Es que... Y cosas que pasan, ¿me entiendes? Cuando no tens cotxe... Cosas que pasan. No he pogut estar a Slow Point, a Southern... al Southern Point de la vida, o sigui, el lloc més al sud de la illa sud. Però bueno, estic al costat. És a dir, al sud, el lloc aquell estava una mica més cap allà, doncs jo estic aquí, que ja me vale. Aquesta és la bahia. S'ha tornat a aconseguir. Aquí està la meva tenda. M'ha costat 20 euros. 10 euros. 20 dòlars. Però tinc dutxa, tinc cuina, tinc de tot. Gratis. Bueno, gratis. Que no he de tornar a pagar per la dutxa, o per això, o per l'altre. I tinc un lloc amb vistes. En plan, que sí, com si fos la jungla, tio. Ojalà avui estigués destapat, però no crec perquè comencen a venir núvols. Però mira que bonic que per allà. I mira allà els núvols aquests ondulats així estranyíssims. I bueno, vaig a la dutxa. Feia molt que no anava a la dutxa. I necessito una dutxa. I... Estic bé. No estic super cansat. Això està bé perquè demà podré aixecar-me i continuar el meu viatge hacia Nugget Point. Perquè la cueva de la catedral està cerrada. Vaya putada, perquè és brutal. Es diu Cathedral Cave. És molt xula, però està tancada per l'oleaje, és molt fort. I res, demà més. Avui mira, que bé. Estic aquí amb aquest paisatge bonic. Però ja està. Bueno, germans, ja ens anem d'aquest càmping. Una mica car, però és com un santuari. O sigui, al mig de la nada. I... bueno, ja com passa tot. Ja anem cap a Nugget Point avui. Avui vull arribar a Nugget Point. Ho he aconseguit, xavals. Ho he aconseguit. Yeah! Pues ja ho he vist, he anat a Nugget Point, ho he aconseguit. I com que vaig tan sobrat de temps, estic intentant anar a Balcuta, que està aquí una mica més endavant. No sabeu, està plovent, però... és que me da igual. I res, a veure si ho aconsegueixo. I si no, pues hi ha un altre càmping aquí, on he cuinat. I ningú m'ha vist, així que m'he anat pensant, bueno, vaig a intentar anar a Balcuta. O Balcuta, no sé com es diu.
i ho he fet una mica il·legal perquè no pots cuinar i anar-te'n. Això no puede ser. Però bueno. Ara, nada. A ver si ho aconsegueixo. Què passa, xavals? A veure, no, que m'atropellen. Però que estic creuant un carrer de Valcluza. I podeu dir-me que avui ha sigut un... Ho sento, ho havia de fer, tio. Però sí, ho he aconseguit. He anat a Nugget Point i he arribat a Valcuta. I ara estic anant al warehouse, que és com un Heroi Merlin, a comprar... Ui, teniu ja aigua, però bueno, da igual. Que necessito piquetes per la meva tenda, perquè estan a la puta merda. Són molt puta merda les meves piquetes i necessiten una reparació. Així que vaig a la warehouse i ja està. No hi havia piquetes, no m'ho crec, o sigui, sempre hi ha i no hi havia. Avui dia de descans, escoltant Iker Jiménez. És el puto amo, tio, aquest home. A mi m'agrada molt escoltar-lo. Pel matí miro el mòbil i tinc més de 200 trucades. No sé ni quan vaig anar a dormir, les bambes estaven noves i ara estan destrossades. Vull pillar-la com ahir, foto un traguet de vi, comencen a venir les arcades. I nai, jo segueixo aquí en peu, et lligaré una pedra al peu i jugaré amb cinades. Català, xarneu l'idioma, poca enveja que et dona, autòcton de Barcelona. Me cago en la cona i ferrar què més et dona. Ser creients ateus, el meu Déu és Déu de déus i sap por de Zeus. M'aixeco de la siesta, no tinc res millor a fer.